Problema de les lleis dels gasos ideals. És perillós que els envasos d'aerosol s'exposen a la calor. Si una llauna de desodorant està a 4 atmosferes i 27 graus centígrades i es llança al foc i l'envàs arriba a 402 graus centígrades, quina serà la seva nova pressió? Anota les dades donades amb els seus valors, unitats i significat. De l'enunciat podem extraure que la pressió inicial són 4 atmosferes, la temperatura inicial 27 graus centígrades, la temperatura final 402 graus centígrades i la nostra incògnita és la pressió final. Comprova les unitats i, si fa falta, transforma-les perquè siguen les adequades. Per aplicar les lleis dels gasos cal utilitzar temperatures en kèlvins. Sabem que la temperatura en Kelvin serà igual a la temperatura en graus centígrades més 273. Per tant, la temperatura 1 serà igual a 27 més 273, 300 Kelvin, i la temperatura 2 serà 402 més 273, 675 Kelvin. La pressió ja està en atmosferes, així que no cal convertir-la. Escriu la fórmula a utilitzar i indica a quina llei dels gasos correspon. Utilitzarem la llei de Gay-Lussac, que ens explica la relació entre la temperatura i la pressió d'un gas sempre que el volum es mantinga constant. Segons aquesta llei, la proporció entre la pressió i la temperatura en Kelvin és constant. És a dir, que la pressió inicial entre la temperatura inicial serà igual a la pressió final entre la temperatura final. Aïlla la incògnita, és a dir, la magnitud que vols calcular. Aïllem la pressió final, que serà igual a la pressió inicial dividit entre la temperatura inicial i multiplicat per la temperatura final. Substitueix les dades amb les unitats dins de la fórmula. Si substituïm les dades, tenim que la pressió final serà igual a 4 dividit entre 300 i multiplicat per 675. Fes els càlculs matemàtics. El resultat de l'operació és 9 atmosferes. Escriu el resultat final amb el número i les unitats correctes. La pressió de la llauna a 402 graus centígrades serà de 9 atmosferes. Gràcies.